Bon dia, se sent bé? Sí. Primer de tot, gràcies per convidar-me i en nom de l'ABS també de la Crida. Em sembla que debats com aquests són força interessants perquè, de fet, a l'hora de plantejar aquests projectes i com estem treballant també el futur d'aquests, sovint tenim molts dubtes, o com a mi ens passa que ens plantegem constantment com estem fent les coses, per què i quines seran les conseqüències futures d'una mica o més o menys immediates o llunyanes de la tasca que estem fent. No? Dit això, intento fer un context molt ràpid i apuntar alguns exemples de que em semblen prou interessants. La Crida per Sabadell som, ens autodefinim com una candidatura moviment. El meu paper ara mateix dins la Crida és que formo part de l'equip tècnic de l'organització i estic treballant a mitja jornada, per tant tampoc tinc un paper de calier diguéssim com una civilitat, però tampoc formant part del grup municipal com a regidor o regidora. No? Llavors aquest projecte de Crida neix ara fa uns 6 anys, neix fruit d'una suma d'una candidatura municipalista bastant històrica, que des del 99 ja tinc representació de l'Ajuntament i guanyar bàsicament sectors del Unió Veïnal, exsectors del PSUC, de l'ANC, etc. I aquí ens hi sumem el moviment popular de Sabadell, l'Espai Independentista, la marca CUP i diversos sectors de diversos moviments socials i col·lectius de la ciutat. Diguéssim que aquest projecte neix fa un parell d'anys, però des del meu poble de Sabadell sobretot ja el venim gestant i pensant des de fa temps com una aposta política. No? Bàsicament perquè ho creem? Ho creem per generar un espai polític, social i electoral en expansió i perquè volem aconseguir a través d'aquest creixement i aquesta visualització electoral tenir un projecte polític hegemònic dins d'aquesta esquerra transformadora. No? Llavors, per primer cop ens presentem a les eleccions municipals del 2015 i fruit d'una peculiar situació a nivell local, que bàsicament és l'explosió del cas Mercuri i pensem que també d'una situació genèrica de crisi, no? Ens trobem amb 17 electes, el PSC baixa, per exemple, a 13 a 5, després de 3 mandats amb majoria absoluta, i en segon lloc hi ha un quadruple empat entre Esquerra, l'Espai dels Comuns, que té Unitat pel Canvi, la Crida per Sabadell i Convergència. Davant d'aquesta situació en cap cas prevista, nosaltres ens urgem i ens creiem com a força en un primer mandat, en una primera intenció d'estar a l'oposició regant i treballant, generant contradiccions, posant-les sobre la taula i posant en evidència el govern que pensàvem que hi hauria, les diferents alternatives de govern. Decidim que davant d'aquesta situació hem de fer un pas endavant i plantegem una proposta política de govern. Aquesta proposta es basa en dues premisses, es basa en deixar fora les forces clarament reaccionàries, que són els PSC, Ciutadans, PP i Convergència, i en plantejar unes propostes de transformació que si s'accepten, nosaltres acceptaríem formar part d'aquest govern. Sí, com sigui, ho aconseguim, i aconseguim anar-nos a un govern de majoria absoluta a través d'aquest tripartit amb els comuns d'Esquerra Republicana i una escissió dels propis comuns que s'ha sumat. No? A partir d'aquí, doncs això, ens marquem, diguéssim, un govern de 14 electes, nosaltres només en som 4, en un consistori de 27. Les bases una mica plantegem en aquest acord de govern, que l'autoanomenem entre totes les forces d'acord de govern i transformació, són bàsicament fer net de la corrupció, obrir portes i finestres de l'Ajuntament i netejar i auditar la corrupció legal i il·legal que hi ha hagut, un pla d'emergència social, la recuperació de serveis públics i un pla de participació per la transformació. Això és una mica el context. No? A partir d'aquí, posaré alguns exemples o algunes propostes o alguns relats de què ha passat, no? Perquè per exemple és que el paper ho aguanta tot, no? I llavors la realitat és la que ens trobem, no? Perquè malgrat podem pensar que les forces més o menys transformades d'esquerres, no? Sempre que deixen tots amb Esquerra Republicana, ens trobem en les condicions excel·lents per transformar la ciutat perquè tenim una majoria absoluta que pensem que no es produeix en cap altre municipi mitjà o gran de Principat. Tenim un programa clar i transformador aprovat, el tinc per aquí, després he portat un parell de còpies per si algú té curiositat en fullejar-lo, que és el programa que no és el de la Crida, sinó que és el que ens ha designat els quatre partits. Doncs iniciem aquesta obra de govern, no? del propi govern de transformació de Sabadell. No? A la pràctica ens trobem dos grans entrebancs.
per poder desenvolupar aquest programa. Primer, la falta de voluntat o de capacitat política dels nostres socis i sòcies de govern. I segon, la resistència als límits de la pròpia institució que està plegada d'un funcionariat, en molts casos, o corrosiu o fins i tot reticent. No? Tot i així, en el marc d'aquests quatre eixos, engeguem una sèrie d'iniciatives o propostes que no sé si qualificaria de transformadores o no, sinó que intentaria explicar-les al màxim d'objectivament possible dins les meves possibilitats i que això ja jutgés cadascú de vosaltres. No? Pel que fa a l'àmbit de la lluita contra la corrupció o la realització d'auditories, iniciem un farragós període d'auditoria interna i pública, parcial, peça a peça, per intentar fer aquest material. El que veiem, no, a dos anys d'aquesta actualitat d'aquest tema, que no podem fer un procés generalitzat, no podem fer una tesi generalitzada, i ens trobem una mica amb la frase aquesta del «mai fa para tanto chorizo», no? I ens trobem actualment en una situació en què, malgrat portar dos anys governant, en aquest govern de transformació, tenim càrrecs socials en el funcionariat que, com a mínim, tenen ombres clares de la gestió anterior i algunes responsabilitats bastant obscures en la gestió anterior. I estem allà, estem amb ells i elles, i sovint estan dins les nostres àrees i els donem nosaltres mateixes responsabilitats. I no hem estat capaços de generar aquest canvi. Seguint amb aquest tema de l'auditoria o de FENET, particularment en un dels àmbits en els que ens ha funcionat més aquest procés de neteja entre cometes és en l'àmbit de la policia municipal. Per què? Pensem que hi havia un projecte més o menys clar, amb unes línies més o menys clares. Alhora ens vam trobar amb la capacitat de generar unes aliances amb sectors del PSUC que havien entrat a la policia doncs, bastants anys enrere. I per altra banda ens vam trobar que els actuals caps de la policia, que eren completament progustistes, el del PSC del govern anterior, estaven esquitxats de forma molt clara per casos de corrupció i això ens va permetre amb una certa facilitat que poguessin sortir al mig. No? Això ens ha permès doncs, generar una sèrie de canvis que potser qualificaríem de per fer una policia més decent i progressista, no? I avançar en unes línies, doncs, per exemple, molt clares de dissolució dels antidisturbis i de diversos cossos especials, de reformular certs privilegis corporativistes i arbitrarietats dins el cos, d'inicis d'expedients o investigacions immediates per qualsevol placa o element complicat, de vivir a bona convivència i bona sintonia amb qualsevol tipus de mobilització popular, estem parlant de la policia municipal, dels Mossos, i finalment doncs, d'iniciar unes línies policials cap a un model de proximitat, que no sabíem molt clarament què significa, sinó en oposició al que s'està fent fins ara, potser, o de poder, a través d'aquest cos policial, doncs, municipalitzar el servei de grues perquè no poden el servei. No? I per altra banda, jo crec que sí, almenys a mi em fa sentir una mica orgullós doncs que la policia municipal hagi pujat el to de la contundència actual contra el feixisme, no? Arribant-se fins i tot a donar situacions d'atenció als Mossos d'Esquadra doncs, per detenció de la policia municipal davant d'atacs a morals, per exemple, recordar el Sai Vinader o per desmuntar parades de comida per espanyoles de davant dels supermercats i, per tant, en aquest sentit sí que ja s'ha generat un cert canvi. No? Seguint una mica amb l'àmbit de les auditories, per exemple, hi ha un altre cas que un element que per nosaltres era estratègic, que era les concessions i les externalitzacions. No? Sabadell partim que és una de les ciutats amb més amb majors serveis externalitzats de l'Estat i nosaltres ens marquem l'ambiciós objectiu de recuperar-nos tots, nosaltres com a comunitat. Entenem que aquests serveis públics han estat espoliats, que formen part de la despossessió de Sabadellencs i sabadellenques, i molts dels quals responen a botins de la postguerra civil, no? Com és en el cas de la companyia d'aigües, tots els favors tornats a tots els empresaris que van donar suport al franquisme. No? Actualment han recuperat el servei de grues, com he dit abans, han recuperat el servei de zona blava, s'ha més o menys constituït un departament especialitzat dins l'Ajuntament en gestió de serveis públics i control de concessions i estem intentant iniciar estudis de tots els serveis públics o la majoria d'ells en pro a la viabilitat de la municipalització. No? Ara mateix suposo que haureu vist més o menys a premsa que hem començat la batalla jurídica per recuperar el contracte de residus i estem en pro a començar una batalla jurídica també en l'àmbit de l'aigua. No? Són dos contractes de més de 10 anys, crec que en el cas de l'aigua és de 15 a 40 i en el cas de residus és fins a 15, però estem intentant buscar les escletxes legals per recuperar aquests serveis.
ho farem o no ho farem, doncs, ho dirà el temps, però tampoc és una aposta segura o clara que diguem això es farà i és així, sinó que és més una aposta política i llavors ja veurem els resultats. No? En l'àmbit de l'emergència social, sí que hem iniciat una tímida pressió als grans tenidors, hem intentat forçar convenis amb aquests grans tenidors pels pisos buits, hem iniciat algunes sancions per aquests pisos buits, però fins aquí ha anat una mica, diguéssim, les polítiques. No? I sí que en l'àmbit de les polítiques socials les accions han sigut completament reactives davant de casos d'emergència social i malgrat algun típic projecte d'implementació als barris de polítiques integrals, d'educadors socials, etc., diguéssim que estem bastant lluny de generar projectes transformadors en aquest àmbit. No? Hi ha en l'àmbit de la participació, per exemple, sí que s'han fet alguns assajos participatius, alguns processos concrets d'auditories, algun element de participació sobre festa major, algun model d'ordenació de subvencions i sessions locals, però les dues línies prioritàries i les que tenim un caire transformador tot just s'estan començant a afrontar i tampoc tenim resultats molt clars. Quines dues línies pensem que són importants? Per una banda, passar d'un treball de pràcticament clientelar de les entitats a un treball de apoderament i d'ajuda i de relació a tu a tu. No és fàcil, hi ha moltes resistències i el que una de les coses que estem aprenent és que fins i tot és més reactiva la pròpia societat que la institució en molts casos davant de determinades propostes que fem i per altra banda també estem treballant des de fa mesos en generar una proposta alternativa als consells de districte a través d'un model d'assemblees de barri. No? Ho estem treballant fa temps, ho hem treballat amb la resta de partits de govern, jo tenim una proposta molt clara, però també és incert el destí d'aquesta proposta, no? Però bé, on ells estem. I finalment, un àmbit que també em sembla interessant de destacar és totes aquelles actuacions que, malgrat no es traslladen en polítiques concretes, o tingui una connexió pràctica, es mou en el terreny simbòlic, no? En la imatge de la transformació que donem, de canvi, d'incidència en les idees socials, de combat ideològic amb els grans poders locals o més enllà i, per tant, de posicionaments clars i directes. Quan estem en un govern de coalició, nosaltres no ostentem l'alcaldia, no ostenta Esquerra Republicana i podeu comprendre que la imatge aquesta no s'està donant i no es dona i és una batalla constant, fins i tot haver d'evitar que surtin en determinats actes en determinats poders fàctics o determinats cartells de per exemple, entitats bancàries o fins i tot fent el joc a determinats consellers de torn per aquí a la coincidència. Entre partits. Tot i així, en l'àmbit, per exemple, dels drets civils sí que s'ha treballat molt en augmentar el discurs contra qualsevol tipus de situació de racisme o discriminació, en l'àmbit del feminisme i de l'LGTBI, sobretot en l'àmbit de refugiats i refugiades, que malgrat no s'hagi pogut convertir en polítiques d'acollida clares, crec que s'hauria de fer amb el 40, sí que s'ha generat un to de discurs i hem generat un cert avanç social. No? Alhora, però, tot i formar part del govern, no trobem el que hem intentat pujar el to i malgrat, per tant, no ens tant de l'alcaldia que té una capacitat comunicativa limitada, és en aquest paper una mica kafkià de partit de govern i oposició que hem intentat jugar com a crida. No? A vegades, des de fora, criticant el propi govern com a organització, posant pressió i fins i tot alimentant aquesta crítica des de sectors pues, que directament no són la crida. No? També dir que malgrat sí que tenim clar que no hem aconseguit impactar les nostres propostes transformadores en la majoria de la societat sabadellenca, sí que alhora tenim clar que en aquells sectors més conscienciats o organitzats, sinó del nostre partit o no, sí que ha impactat el nostre discurs polític, les nostres propostes i aquest àmbit més simbòlic. No? Són una minoria, però són una minoria mobilitzada i interessant. No? Dir que tota aquesta tasca que hem anat realitzant, valorem amb nosaltres, no? S'ha fet quan no amb un boicot de la resta de forces del govern, amb una ignorància total o amb un intentar frenar o amb un intentar tirar aquests projectes que intentem tirar endavant. No? I si s'han pogut tirar endavant és perquè hi hem destinat quatre regidores, quatre assessores pròpies de govern, tres tècniques de l'organització i un equip de voluntaris i voluntàries que es mobilitzen en el dia a dia de la crida, no formen part de la mesa, etcètera, d'una vintena o una trentena de persones. No? Per tant, per sumar una mica i tenir present quin és l'esforç que hi hem de destinar. Anant molt ràpid, intentant acabar ja, crec que passarà el temps, és també destacar les contradiccions en les que hem trobat. Ens hem trobat contradiccions insalvables i hem triat si les menjava o no i les hem menjat, com li fa. I això és així.
vam iniciar fa uns mesos una web contra la corrupció de diners i favors, vam penjar una xarxa de favors, per exemple. Sí que consideria uns elements tècnics que es podien millorar, la part de la pressió que vam rebre per part de funcionariat, etcètera, i diversos elements, doncs la vam retirar, no? una part d'aquesta web. Com dèiem al principi, tenim càrrecs arxius alts del funcionariat presents. No? Parlar de corrupció legal i il·legal. No? Un altre element, per exemple, és la gestió que s'ha fet del conflicte laboral a la Ràdio Sabadell, una ràdio pública, per part d'un regidor de l'espai que només té els comuns, per dir-ho d'alguna manera, i que en certa manera, malgrat que els donem d'una manera important, forçar que aquest regidor dimitís d'aquesta responsabilitat, si hem estat setmanes i setmanes plantant-nos una mica el sapo, i per altra banda ja hi podria haver dit determinades accions particulars de regidors d'aquesta coalició que fregarien la falta d'èxit. No? Som conscients, ens ho hem menjat i és el que hi ha. No? Llavors, fet aquesta panoràmica, sí que volia fer unes preguntes així molt ràpid. Podríem acabar el mandat complint en gran part del programa i sense haver fet cap política durament revolucionària o netament transformadora? Podríem dir que estem treballant de forma clara en una justícia de classe, recuperant de l'espoli molts serveis públics o almenys intentant-ho, ens en sortirem. Podem dir que la institució d'un gènere és claríssim i que juguem en terreny aliè. Podem dir també que sovint plantegem projectes que són clarament transformadors i que malgrat això no som capaços de mobilitzar la població per aquesta i que ens quedem sols i soles treballant-nos, com per exemple l'àmbit de la mobilització, de les municipalitzacions o l'àmbit del pla de participació als barris, en què sovint es mobilitzen més els sectors a la contra que els sectors on hauríem d'estar donant suport. No? I bàsicament destacar també molt ràpid que el camí és bastant incert, que hi ha certes potencialitats transformadores evidents que les veiem, però que el temps ens dirà una mica quina és aquesta experiència, no? i que certs ítems que ens poden servir com a mesura i en els que ens intentem fixar per si estem anant o no al camí de la transformació social és l'augment o disminució de la mobilització i l'organització de la nostra ciutat, la percepció de si la xarxa del nostre entorn està mobilitzada o es desmobilitza, l'acostament o allunyament de persones al projecte, certs elements que, tot i que ara mateix no en veurien condicions de dir si està passant o no i de quina manera seria interessant tenir en compte. No? I molt ràpid, i perdoneu si passo pel temps i per acabar, sé que potser no era el motiu de la xerrada, però també voldria destacar que parla que ella també ha intentat desenvolupar tota una sèrie de tasques amb el peu que hi ha una mica més al carrer, no? En tot l'àmbit de grups de barri i sobiranies. No? Quan va impulsar la crida, va intentar generar grups de barri als diferents barris de la ciutat i van posar en marxa fins a 10 sobiranies. No? Aquesta aposta, per exemple, en el cas dels grups de barri, no ha acabat de fructificar, l'hem replantejat i hem vist que potser no funcionava del tot i estem buscant elements alternatius, els que buscàvem les maneres de fer-ho, i en el cas de les sobiranies hem tingut un resultat incert, però hi ha diverses apostes prou interessants, no? que sí que generen certes dinàmiques transformadores, que sí que es basen en generar projectes en xarxa i en teixit social, i que sí que si van coordinades amb l'àmbit institucional, que més o menys podem controlar o tenir responsabilitats, sí que poden generar o ajudar o acompanyar certes dinàmiques transformadores. El que sí que hem replantejat una mica com hem enfocat és intentar desvincular una mica i tot i que hi hagi gent treballant de la crida, que no siguin espais pròpiament de la crida o de la candidatura, sinó que siguin espais més amplis, en els que generem dinàmiques socials i en els que ens estem intentant transformar des de l'àmbit col·lectiu i no com a crida pròpiament. I bé, resta que això, deixo per aquí un parell dels acords de govern per si us fa curiositat, i que vam enviar a totes les llars de la crida dels 500 dies de tasques, i si us interessa mirar el que és, doncs ja ho dic, gràcies. Sis anys concretament, i 11 també doncs, des de l'Ateneu Llibertari de Berga.
Aquí hi ha dos moviments que han treballat conjuntament, que conflueixen a l'hora de voler tirar endavant treball en l'àmbit institucional, i per tot això decidim sí, presentar-los en aquestes eleccions. Des de l'any 2007, Pere té representació de la CUP, en primer lloc la primera legislatura dues persones, després l'any 2011 3, i finalment l'any 2015 assumim l'alcaldia amb 59 vots de diferència amb Convergència i Unió, tot i així hi ha una rebaixa important de tots aquests vots que hi havia hagut històricament a Convergència i Unió. Pere és una ciutat també que parteix de 26 anys de governs convergents, a excepció d'una legislatura amb pacte del PSC i Esquerra Republicana. I per tant, una de les qüestions primeres que veiem també a Berga és el canvi real que es produeix a l'hora de vendre aquests vots, diguem-ne, en les eleccions, no? On queda molt clar, o com a mínim queda molt marcada la diferència entre aquests espais de la ciutat, més benestants, amb els que formen part, diguem-ne, del col·lectiu més de classe popular, etcètera, etcètera, és on la CUP realment està traient totes les primeres votacions per davant de tot. Dia d'avui també entrem a l'Ajuntament de Berga amb aquests 6 regidors, amb una minoria, són 6 regidors de 17, n'hi ha 6 més que també són de Convergència i Unió, 3 d'Esquerra Republicana, 1 del PSC i Iniciativa, i en aquest sentit, entrem nosaltres a treballar directament a l'Ajuntament, però tenint en compte que ens trobem en un Ajuntament absolutament desballestat, en un Ajuntament de treball, d'inèrcia, d'unes lògiques de desídia absoluta, i de les quals tenim un Ajuntament absolutament endeutat, que aquesta no seria la problemàtica, malgrat que després ja comentaré també altres qüestions que són bàsiques, però una de les qüestions era aquesta, l'endeutament. Una altra de les qüestions és precisament que l'Ajuntament incorpora dintre d'ell, consolidat també amb el propi Ajuntament, un hospital comarcal, al qual l'Ajuntament no té cap tipus de competències per poder desenvolupar, on el seu òrgan de govern és bàsicament polític, i per tant no hi ha cap perfil tècnic o professional en l'àmbit sanitari, diguem-ne, i que a més supera per escreix el pressupost del propi Ajuntament, etcètera, etcètera. A partir d'aquí, nosaltres el que entenem, el treball que fem també des de l'Ajuntament, es basava en un concepte molt clar que nosaltres teníem, que era el governem-nos, que precisament a partir d'aquí es desenvolupaven tots els altres eixos de treball que portàvem, eixos programàtics dintre del que era allò que pretenia treballar la candidatura d'Unitat Popular. El que sí que hem pogut veure, per una banda, ha sigut el volcatge de persones que estaven treballant també a peu de carrer, a través dels casals, a través de les entitats, a través de les associacions, que s'ha portat directament cap a la candidatura, i que per tant perd aquell pes que de forma evident sempre hi havia sigut, o que sempre hi havia hagut aquesta contra a nivell de carrer, i que per tant deixa d'existir aquestes noves problemàtiques que evidentment cal posar sobre la taula, no només a Berga, entenc, sinó en molts altres municipis, i amb els quals ens hem trobat que evidentment ha generat unes problemàtiques importants al si de l'esquerra de manifesta a nivell local. Entrava a la institució amb unes premisses molt clares sobre per què decidia participar també de la lluita institucional. Aquestes premisses eren bàsicament aquelles que ens podien marcar, o allò que nosaltres normalment en un llenguatge més intern entenem com a presa de poder, i en aquest sentit era el que preteníem fer també, o una de les coses que es pretén fer des de l'Ajuntament també per aplicar o per poder aplicar aquests programes de transformació social dintre del que és la pròpia institució. Per altra banda, una de les premisses també n'hem fet i donar per segur també que el poder real no es trobava a les institucions, sinó que és tot aquell teixit que nosaltres podem crear també més enllà de la pròpia institució, lògicament, perquè no entenem que sigui precisament des d'aquí des d'on s'hagi de generar precisament discursos, diguem-ne, per fer avançar l'empoderament de les persones. Llavors, sí que hi ha, per exemple, la part que les institucions ens generen tot un seguit d'altaveus i ens permeten, ens donen la possibilitat, sí, d'extendre molts discursos i de poder debatre políticament
moltes altres qüestions doncs, que potser a l'ordre del dia no hi són i que a més ens generen també aquesta capacitat de poder incidir moltíssim pel que fa a les contradiccions que dintre de la pròpia institució hi ha i que això ha de generar de forma conscient doncs, una acció en contra de tot allò que s'està desenvolupant dintre de la pròpia institució i aquesta entenem que és bàsicament la tasca potser més important que es pot generar també des dels municipis i finalment doncs això entendre també doncs, que els ajuntaments que en primera instància doncs, són també o són les, les institucions de, això, de primera mà, de primera instància, que hi ha doncs, que són molt més lògiques, que són molt més permeables doncs, a certes lògiques populars doncs, que no pas, per exemple, doncs, en instàncies molt més altes. Doncs una mica l'acció de govern que hem emprès amb la CUP a Berga i que està sent realment dificultosa, sobretot per una banda, no? Perquè la institució té aquesta capacitat de cooptar absolutament doncs, tota aquella tasca que s'està realitzant i si darrere no hi ha aquest moviment que genera aquest nord que nosaltres sempre marquem o que volem marcar com a brújula, evidentment, el treball de la pròpia institució, que és el que t'acaba o acabes doncs, inserint-te clarament en aquesta lògica de gestió, perquè al cap i a la fi l'Ajuntament de Berga la tasca que s'ha fet és de gestió, no podem parlar de grans canvis profunds ni de transformacions reals, és l'evidència amb la qual juguem a diari i per tant doncs, tenir en compte també aquest context que us explicava abans, un Ajuntament absolutament desballestat, segrestat i que per tant doncs, per poder caminar també hem de com a mínim posar unes bases que ens permetessin poder fer aquest tipus de transformacions o, aquest tipus, o aplicar aquests eixos programàtics que nosaltres portàvem com a bàsics. Per una banda, sí que hem aconseguit, per exemple, no, doncs la municipalització dels serveis de neteja municipals, però, per exemple, doncs, evidentment, aquí xoques de nou amb tot aquell poder fàctic que li és a la pròpia institució, com en aquest cas era l'empresa que s'encarregava doncs, de la gestió de tot el que era la neteja d'edificis municipals, que, a més, està suportada també pels propis, grups municipals que no són de CUP i que, per tant, quan s'estaven, per exemple, fent estudis de l'Ajuntament sobre la municipalització del servei de neteja, l'any demà mateix la pròpia oposició havia entregat els informes de l'Ajuntament a l'empresa directa. Per tant, això ho sabíem, ho hem corroborat, no ha sigut l'única vegada i, per tant, doncs, evidentment, aquí hi ha tot un seguit de qüestions que cal posar sobre la taula i que entenem que han d'anar molt més enllà en el sentit de generar aquestes contradiccions i posar-la sobre la taula precisament doncs, per poder doncs, fer un treball de consciència col·lectiva i passar posteriorment a l'acció. Entenem que aquesta és la tasca, o mínim jo, de les poques tasques que realment podem fer no, des de la institució, encara que és a dir, sí que hi ha molt treball per generar, com sempre hem dit no, doncs, que una mica doncs, el treball que nosaltres generàvem a nivell de CUP amb caràcter institucional no, ens permetia ser o crear un mur de contenció respecte a totes aquelles polítiques d'abans neoliberal claríssim no, i que van amb una intencionalitat clara de desposició a la classe treballadora i en aquest sentit doncs, de les tasques que realment podem fer des dels ajuntaments és ser precisament aquest mur de contenció però a la vegada hi ha d'haver tot aquest moviment generat a través també doncs, des del carrer que a dia d'avui cal posar en entredit precisament doncs, pel fet que hagin entrat a les institucions i doncs, moltes vegades no, ens trobem doncs, casos en els quals doncs, els propis companys, per exemple del casal, no gosen directament enfrontar-se o fer una queixa constant contra allò que estan fent persones que han sigut companyes seves de tota la vida i per tant aquí tenim un problema. És a dir, des del moment que nosaltres entrem a la institució hem de ser conscients que evidentment estem en cap enemic, i per tant doncs, aquelles polítiques que es duguin a terme o aquelles accions que es duguin a terme els nostres companys i companyes les hem d'entendre, lògicament, no? I en aquest sentit, doncs, bé, hi ha hagut doncs, una part doncs, de la pròpia esquerra independentista doncs, que ha passat doncs, a estar o voluntàriament a ser silenciada per ella mateixa pel fet doncs, que les persones que estaven treballant allà s'entenien doncs, o estaven fent bé i que per tant doncs, ja no podia no, posar les contres de la pròpia institució perquè en realitat doncs, sí que existeixen. I en aquest sentit doncs, penso que és important incidir en el fet doncs, que segurament moltes de les persones doncs, que treballem a nivell institucional haurien de rebre molta més crítica per part precisament doncs, de la militància de les persones doncs, que tenim a la vora perquè és precisament doncs, aquest nord que comentàvem abans però ho podíem perdre.
Per altra banda, per exemple, en altres àmbits, no? Una de les qüestions que jo, per exemple, a Berga he vist que era més contradictòria, ha sigut el fet de parlar de manera sobredimensionada sobre el deute que hi havia a l'Ajuntament de Berga. El deute és inherent al capitalisme, el deute forma part de la realitat en la que vivim i, per tant, no pot ser un objectiu de cap manera el fet doncs, de pensar en què un dels objectius polítics aconseguir sigui reduir el deute d'un ajuntament. Entenem que aquesta no és la tasca que hem de fer, en tot cas, la nostra tasca és posar la contra de tot allò que genera la pròpia institució, a partir d'aquí crear aquest debat, aquesta consciència, per exemple, doncs, en molts altres àmbits, no només en l'àmbit del deute, sinó, per exemple, doncs, cada vegada que hi ha una contractació pública a través de la llei de contractes del sector públic, posar sobre la taula què és aquesta llei, què ens està exigint, no? I com ens desposseeix també com a classe treballadora. I en aquest sentit doncs, és important que tots aquests aspectes es posin sobre la taula, no només des de l'àmbit institucional, sinó que nosaltres es puguem generar també a nivell de carrer i es generi un discurs que fins i tot avui doncs, no es tenia perquè tampoc es coneixia allò que s'estava treballant en l'àmbit institucional. És a dir, alguns ja haureu vist a plens municipals on les coses es passa la majoria doncs, dels plens parlant de coses que segurament no tots passen al carrer. Són incapaces d'entendre perquè, i fins i tot nosaltres mateixos, quan participem també de les assemblees amb companys i companyes de la CUP, no ens segueixen al fil perquè ja estem inserits en aquesta lògica institucional, tenim un vocabulari completament diferent, doncs no parlen els nostres companys i companyes i a més no estem treballant seguint una línia clara. Ens hem preocupat molt més de la gestió, perquè quan arribes allà és cert, doncs, hi ha moments en els quals, doncs, com plantejaves tu, no? Et trobes amb la contradicció de la ninges, però directa. Un cas concret que ja ens ha passat 3 vegades a Berga és 24 hores abans de poder pagar les nòmines de l'Hospital Comarcal, per exemple, doncs, no tenia un euro, i haver de demanar 960.000 euros a 24 hores d'antelació per poder pagar les nòmines de 370 persones que estan treballant, i haver de córrer per darrere de les bancs i les caixes per demanar aquests 970.000 euros que ens ha passat doncs, en 3 ocasions ja de no tenir doncs, no, de no disposar d'aquest líquid, per exemple, i que, doncs, que cada vegada que tot això ho has de generar, evidentment que tu mateix tens aquestes contradiccions que segurament doncs, que no, si no les explica, evidentment doncs, no poden generar aquesta contra de cap de les maneres, absolutament. Evidentment hi ha coses molt positives també doncs, de poder treballar, doncs, que és el fet aquest de poder trobar certs aspectes i direm-ne doncs, de dintre de la política en l'àmbit, per exemple, doncs, de fiscalitat, que hi ha coses doncs, que la gent pot trobar i que no s'han pogut modificar i que a més, en el cas de Berga, doncs, s'han pogut modificar a través d'algun tipus d'artefactes i artilugis que, per exemple, doncs, Convergència i Unió ha propiciat en un plenari però que no han estat possibles, o sobretot doncs, allà on ens encarem moltíssim a treballar darrerament és en totes aquelles coses que sabem de segur que no es podran revertir de cap manera quan la CUP hagi fet el seu pas per l'Ajuntament i sigui o no sigui. És a dir, en qüestions que sempre s'han treballat d'esquenes al poble i que el poble s'ha presentat davant del poble són una evidència tan clara doncs que no poden generar una contra o que mai més, per exemple, doncs es pugui generar aquesta contra i per tant doncs, ja has posat aquesta trama i aquest mur de contenció en contra doncs, de tot allò que s'estava generant. Bé, no ho sé. Quan es fes un debat, si voleu, que tinc molts milions de coses per explicar-ho. Sí. Una mica així perquè el context i per veure també doncs, que hi ha aquestes limitacions i que realment la tasca més important penso que es pot fer doncs, precisament des de l'Ajuntament és aquestes contradiccions que hi ha, posar sobre la taula tota aquesta tasca, crear consciència i més enllà de tot això, doncs a partir d'aquí accionar mecanismes fora de la pròpia institució doncs, que vagin en camí doncs, precisament de transformar i de crear aquesta institucionalització alternativa, que és allò que entenem doncs, que hauríem de crear. Per altra banda, i referent-me una mica doncs, amb el tema de la participació popular, perquè un dels eixos que diuen participació popular és eix bàsic, perquè a més a nivell d'esquerra independentista, sobretot en l'àmbit institucional, en la CUP, es parla sobradament de la participació popular, quan aquesta, a més a dia d'avui, se l'han apropiat la dreta. És a dir, tot aquest concepte de participació, etc., que portem molt de temps estudiant perquè teníem nosaltres a veure molt clar que la participació havia de ser un concepte transversal a treballar des de tots els eixos i de més, però
un cop hem sigut allà, que ens hem adonat doncs que tot allò que ens ha plantejat a nivell teòric no es podia produir a nivell pràctic perquè hi ha unes necessitats i unes consciències socials que no permeten doncs, que tot això es pugui posar sobre la taula a dia d'avui. Per tant, per exemple, més que crear sentiments de l'àrbit o més que fer accionar, per exemple, doncs que totes aquestes polítiques de participació, per la fi, si s'accionen des del propi ajuntament, estan, diguem-ne, monopolitzades per la pròpia institució i, per tant, segueixen la governabilitat de qui en aquell moment doncs, hi hagi a la pròpia institució, el que entenem que com a mínim es pot fer des de la institució, perquè també és cert que la pròpia institució no és qui ha de generar espais, en absolut mai, no és qui ha de generar espais de participació a la contra de la pròpia institució, sinó que el que podem fer és sí, donar aquestes eines perquè això es pugui desenvolupar d'aquesta manera, és a dir, crear, per exemple, doncs, hem fet les jornades de treball voluntari per barris, aquest any s'ha desenvolupat, hem començat en un barri ja, perquè l'any començarem a desenvolupar els altres 7, i és bàsicament donar unes eines a aquelles persones que no són només de les associacions de veïns, perquè aquesta era l'altra problemàtica que teníem en l'àmbit de Berguedà, que les associacions de veïns estan absolutament monopolitzades, i encara més a dia d'avui, és a dir, Convergència i Unió està fent una tàctica valenta, com a mínim, ara mateix, de ficar-se absolutament a totes les associacions de veïns, de treballar des de doncs això, la penya Colataire, el futbol de Pedra, la Patú i no sé quantes històries més, i es van ficar absolutament a tot arreu i ja configuren la seva llista com els propers eleccions municipals a través d'això. Doncs, i també doncs, amb el seu poder, que fins ara no tenia el Consell Comarcal i a la capital, que avui no tenen a la capital, i ara el que estem veient una mica és que hi ha un blocatge de totes aquelles coses que fins ara eren compartides, doncs que ara el Consell Comarcal fa així i les treu l'intentat de l'Ajuntament de Berga o per gent d'alguna manera d'esposseir l'Ajuntament de Berga, per exemple, les serveis socials bàsics, en algun sentit, perquè com que no tenim 7.000 habitants, som 7.000 habitants, no tenim 20.000, per tant, no podem tenir aquesta competència bàsica, perquè tampoc, és a més, no per tant, els retiren-se, doncs a partir d'aquí, doncs, el Consell Comarcal IVA en tot el que són àmbits, per exemple, de drets socials. I en aquest sentit, doncs bé, és bàsicament això, poder donar aquestes eines també des de la institució, però que bàsicament, si no es treballa en base a cercar aquestes contradiccions, a posar-les sobre la taula i a accionar aquesta consciència, evidentment, doncs, és molt complexa o és molt complicat doncs, de poder tirar endavant cap procés dintre de les pròpies institucions si no hi ha tota aquesta contra per l'altra banda. I crec que ja està. Com la Montse, doncs, recordar que són un camp de batalla, efectivament, aclarir o clarificar quins són aquests objectius, si més no, quins objectius teníem nosaltres que teníem en el moment de presentar-nos a les eleccions, clarificar les vies d'acció que, si més no, des de Tarragona hem prioritzat perquè teníem que eren les que ens apropaven en aquests objectius, parlar de les amenaces que nosaltres anem detectant i després dels reptes. En primer lloc, com deia, doncs, nosaltres quan ens presentem a les eleccions, que era la segona vegada que ens hi presentàvem a les passades eleccions del maig de 2015, doncs ho fem tenint molt clar que anàvem a presentar-nos per entrar en un terreny hostil, en un camp de batalla, que no volíem entrar a l'Ajuntament per millorar-nos, perquè entenem que les institucions no són un espai i que calgui millorar, sinó que aquestes institucions concretament són eines de perpetuació del poder i, per tant, com a tals, la nostra missió és destruir aquestes eines i començar a construir les nostres pròpies eines que ens permetin avançar cap a una emancipació real. I a més, entenem claríssimament que el poder polític no té res a veure amb el poder real. És a dir, que hi ha tota una sèrie de poders pràctics que actuen a nivell local, a nivell territorial, a nivell nacional i a nivell internacional, que són els que veritablement determinen què és el que passa en el dia a dia dels nostres municipis. Nosaltres obtenim una representació amb dos càrrecs electes
I com deia, doncs, bueno, ens entrem a un ajuntament que és un búnquer al servei d'aquests doncs, poders fàctics que concretament a Tarragona vindrien a ser l'església, el port de Tarragona, la petroquímica i una sèrie de grans promotors immobiliaris. I aquests són els que en el dia a dia anem veient com determinats temes doncs, són tabús o ambientats, no? I no són tocables. A més, és una ciutat molt fragmentada, no és una qüestió serosa, és el resultat d'aquella doncs, aposta de l'esport de desenvolupament del franquisme a partir dels quals doncs, es va matar dos moixons d'un tret, traient a les classes populars més empobrides doncs, del sud de l'estat espanyol, d'Andalusia, d'Extremadura, i portant-los doncs, a l'Escaleria, als Països Catalans, o Catalunya concretament, i a Madrid, i en el cas d'Escaleria i Catalunya, doncs, ja sabeu que l'objectiu també era trencar amb el que era doncs, la identitat nacional, i el que es va fer a Tarragona va ser situar aquestes masses obreres d'Andalusia i d'Extremadura a la perifèria, i per tant, la veritat que tenim a Tarragona és que doncs, avui en dia tindríem una mena de guetos, hi ha moltíssims prejudicis vers el projecte independentista i on tant el Partit Socialista que governa ara com l'anterior Convergent doncs, tenien els seus feudos a partir de les xarxes clientelars que crec que operen arreu del territori. I bé, i aquesta era la realitat amb la que entràvem, no? Amb aquest territori hostil, conscients doncs, que a les institucions nosaltres doncs, hem de ser una mena de virus i que fora hem de ser llavors, no? El carrer de ser llavors i les institucions virus, perquè a cap i a la fi anem a destruir-les, perquè no són les institucions que vagin a actuar i a permetre polítiques reals en favor de l'emancipació de les classes populars. Amb aquesta idea d'entrar a l'Ajuntament per contribuir a la construcció d'una hegemonia, contribuir a la construcció d'un contrapoder popular, fort, organitzat, doncs que sigui capaç d'aconseguir victòries reals en tots els terrenys de lluita, nosaltres doncs, qualifiquem bàsicament dos objectius. Un, posar a descobert la fal·làcia de la democràcia liberal i, d'altra banda, anar generant, anar gestant aquest contrapoder a partir de dos vies. Facilitar nous empoderaments populars, és a dir, facilitar que més gent vagi a conèixer el que és el teixit organitzat i, d'altra banda, enfortir el moviment que ja existeix. I entenem que aquests dos objectius, no? O aquests dos subobjectius que formen part d'aquesta idea de construir una hegemonia contra el poder popular van a la par i es van retroalimentant. És a dir, en la mesura en què nosaltres anem a descobrir aquesta fal·làcia de democràcia que tenim, és més fàcil que la gent doncs, es vagi encabritant per alguna manera, es vagi cabrejant i vagi prenent consciència de que realment tot el que està veient és res més que un circ i alhora, en la mesura en què tenim més contrapoder, és més fàcil continuar avançant en aquesta lògica de construir una alternativa real al règim que opera els nostres municipis. Quines vies d'acció determinem per anar cap a la consecució d'aquests diferents objectius? D'una banda, en quant a desemmascarar o en quant a descobrir aquesta fal·làcia de democràcia liberal, doncs dues idees molt clares. D'una banda, deslegitimar les institucions, com dèiem, posar a descobert els límits, posar de manifest que, com deia, que no és el mateix el poder polític i el poder real, és a dir, a partir de què es prenen les decisions als nostres ajuntaments i alhora desemmascarar, agafant la idea aquella de desemmascarem els corruptes que feia por, que doncs, fèiem servir a Tarragona, desemmascarar els interessos veritables que, doncs, que mouen els partits, és a dir, per què els partits que han estat governant o que han estat en oposició, és igual, fent pactes de govern a l'ombra, perquè més o menys tots prenen les mateixes decisions o blinden determinades propostes. És a dir, nosaltres enteníem que, per exemple, la lluita contra la corrupció no és una lluita que nosaltres duguem a terme perquè siguem fidels defensors de la legalitat, sinó perquè, d'una banda, evidentment, no volem que es malbarati cap cèntim de l'erari públic per afavorir uns interessos particulars, però alhora perquè ens resulta una eina útil per posar a descobert doncs, aquesta fal·làcia o per poder desemmascarar aquests interessos reals. Després doncs, nosaltres enteníem que situar en
l'agenda política, el fals debat que hi ha entre les diferents competències que hi ha en els diversos nivells administratius, doncs també era important. És a dir, quan nosaltres demanem, per exemple, un dels temes tabús o un dels temes que no es pot tocar, no? La petroquímica a Tarragona, quan nosaltres demanem un estudi de la qualitat de l'aire, aquí ho demanem perquè hi ha una plataforma que està actuant de manera combativa i que està exigint que hi hagi una regulació en aquest tema. Sabeu que al Camp de Tarragona doncs, ningú sap per què tenim el pitjor, per què els homes tenen el pitjor esperma de tot l'espanyol, ningú sap quina és l'incidència real del complex petroquímic en la nostra salut, ningú sap per què no s'estan fent estudis. Doncs quan nosaltres plantegem que cal tirar endavant aquests estudis, no tenen més remei que aprovar la moció que es presenta doncs perquè l'opinió pública se'ls tira en contra, sinó, però el que fan després és generar un fals debat sobre de qui és competència això. És a dir, ells et diuen, d'acord, ens hem compromès a fer-ho, però no ho tirarem endavant perquè això és competència de la Generalitat. La Generalitat del sector inventa una taula en la que no es fa res més que debatre. I això és un tema que ens hi trobem recurrentment, que és cada vegada que no tenen ganes de tirar endavant un tipus d'acció, que reben la pressió del carrer perquè la tirin endavant, perquè si no ni tan sols s'atreveixen, ni tan sols es donen l'obligació de plantejar-s'ho, el que fan és recórrer en aquest fals debat. O, per exemple, un tema que nosaltres també pensàvem que era important i que sempre doncs, ens tiren encara, que portem debats que no toquen en el si de l'Ajuntament, doncs és identificar aquest poder real a nivell local, com deia, però també a nivell internacional, quan nosaltres parlem de les decisions que es prenen en òrgans tan antidemocràtics com són doncs, la Troika, els Comitès Internacionals, i ho portem el debat en el si de l'Ajuntament, automàticament el que ens diuen és que estem deixant fora de temps, que això no són temes que toquin i que no tenen cap mena de lligam amb la realitat quotidiana de la gent, cosa que sabem que és mentida, perquè la gran majoria de noves normatives que es van aprovant es van cuinant amb aquests espais. I per tant, teníem que era important deixar clar realment doncs, que aquestes mancances no? o aquesta poca utilitat de les institucions a l'hora de decidir coses que realment no s'estan decidint en aquests estaments teòricament democràtics, sinó en altres que no són gens. Després, un tema que també ens semblava important per desemmascarar aquesta democràcia falaç, doncs com es prioritzen aquests interessos reals que tenen els partits del sistema, doncs com es prioritzen els macroprojectes que buiden les arques públiques en detriment de coses que segurament són molt més econòmiques i que sí que facilitarien en dia a dia de la gent. No? A Tarragona tenim casos que són esperpèntics, des de la construcció d'un pàrquing que havia de ser un pàrquing intel·ligent, que havia de costar 4 milions i que acaba costant 32 milions d'euros i que ni és pàrquing ni és res, és un forat ple de ferralla, o sigui, ha quedat en això i s'està investigant i encara no s'ha aclarit com ha pogut passar això, fins a la remodelació del mercat central, que podria haver estat simplement una remodelació de façana, i al final doncs, un macroprojecte que evidentment ha comptat amb la construcció de pàrquings, que com imagino que a altres ciutats també passa, no? La construcció de pàrquings, no sé, és que sembla com si, no sé, com si tinguessin una falera per construir pàrquings i més pàrquings, suposo que busquen els sobrecostos, no? I busquen donar el projecte als amics de Torn i ells passen, que no m'ho sé fer, construir pàrquings. Com deia, un projecte que podria haver estat molt més econòmic, al final s'acaba fent una cosa faraònica que havia de costar 25 milions i en costa 47 milions d'euros. Podria parlar de moltes altres grans runes, no?, que en diem nosaltres de la ciutat, però l'última que tenim sobre la taula és el meravellós projecte dels Jocs Mediterranis 2017 que se celebrarà el 2018, primera vegada en tota la història que s'ajorna un esdeveniment internacional esportiu per una causa que no té res a veure amb doncs, una catàstrofe natural o bueno, alguna guerra, val? Si no parlem d'actitud. No? I això que a nosaltres ens pot fer riure, el que implica és que s'hagin de construir noves infraestructures a la ciutat, amb diners públics, al final dona igual de quina administració provenen, en lloc de construir les infraestructures que realment necessitem com hospitals o escoles no, que tenim en barracons. D'altra banda, doncs, nosaltres també en resulta d'utilitat assenyalar quina és la lògica del planejament urbanístic. Sembla mentida que després de venir de l'estat de la bombolla immobiliària continuem veient que la lògica urbanística i territorial segueix apostant doncs, per una política expansiva, per una política de destrucció del territori i per una política d'habitatge que no té res a veure amb facilitar que la gent pugui viure en aquestes cases, sinó que té a veure amb els interessos econòmics que té el promotor que hi ha darrere d'aquest doncs, pla parcial de tot. No?
Ara, concretament, doncs, tenim un pla urbanístic que genera el nou aeroportuari. Tenim a la zona de Ponent els Jocs Mediterranis i a la zona de Llevant la Bogellera, no? que es carrega part de l'Illa Verda, però que sobretot és un projecte que està fet bàsicament perquè el gran promotor de la ciutat, el senyor Partit José Luis García, doncs, bueno, guanyi més diners, no? Perquè és una mica el cacic de la ciutat. Tot això nosaltres ho anem explicant una mica amb l'objectiu de dir, bueno, aquestes són qüestions que fins ara doncs s'han entès com a normals i que realment no són normals i van en detriment de tot l'interès general i que sembla mentida perquè són coses que salten a la vista, però tenim la sensació que fins fa 4 dies doncs aquestes coses no es plantejaven i no es qüestionaven. I llavors ens trobem amb un fet que és que els periodistes diuen no sé què està passant a Tarragona, com si tot estigués sortint a la llum ara, però és que en realitat tot està allà. El que passa és que bueno, era millor mirar com una altra banda, era millor que ningú actués d'oposició i per tant anar tots a una i mica en mica tothom anava a tapar les misèries. Ara una mica la reducció de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, la sensació que tenim és que d'altres formacions es veuen obligades o es veuen convidades a situar-se en alguna línia de més combativitat. Benvinguda siguin. Ara bé, estem parlant de la denúncia de corrupció. Després, quan anem a plantejar quin és el nostre programa polític, que és el que també s'ha de fer paral·lelament, no ens podem quedar permanentment en la crítica constant, sinó que nosaltres hem d'explicar que tenim un programa polític alternatiu, doncs aquí és on venen les diferències. No? I una mica nosaltres ens trobem que el que heu fet a Sabadell, doncs ara ja es comença a sentir a Tarragona, no? Algú deixa caure la via Sabadell i clar, està molt bé trobar-te la crítica, però la proposta doncs, també hem de veure si realment ens hi podríem trobar. No? Nosaltres doncs, la defensa de la municipalització, la defensa de l'espai públic, fora del que és l'interès mercantilitzat, la defensa del que és una política d'habitatge doncs, pensada per satisfer les necessitats reals d'habitatges que tenim a la ciutat, una política de radicalitat democràtica per obrir vies de participació permanents, per garantir transparència en tots els sentits, començant per l'estudi del deute i acabant doncs, per conèixer les decisions que realment doncs, es prenen en el dia a dia. El tema de les limitacions de sous i de mandats doncs, també és una cosa que pensem que ajuda a explicar d'una altra manera que les coses és possible, però tot plegat conforma doncs, aquest primer objectiu que nosaltres pensàvem que teníem, que era el fet de posar llum en el que realment són les institucions, o en aquest cas concret, en el que realment és l'Ajuntament de Tarragona i que podria ser, però no és perquè no interessa. Les conseqüències d'aquesta primera part són clares. Hi ha una resposta contundent per part dels partits del sistema i això va des del fet que se'ns escridassi els plens fins al fet que se'ns tregui el micro, que se'ns apagui perquè no continuem parlant, fins a l'extrem últim, que és aprofitar la sentència del cas Bershka, com segurament sabeu, per declarar una no incompatibilitat amb un informe del secretari fet bastant a mida. No? Nosaltres això en tot cas és un indicador, o pensem que és un indicador que no ho hem estat fent tan malament, no? Vull dir, si al final l'era de llesterisme acaba sent un ballesterisme, no? Que diem nosaltres perquè està histèric perdut en l'alcalde, doncs vol dir que alguna cosa no estem fent malament. Ara bé, tot això que estem fent dins de l'Ajuntament, si a fora no s'acompanya, per nosaltres no té massa sentit, perquè ens podríem arribar a trobar amb la situació que ho fem molt bé, molt bé, molt bé l'Ajuntament, que tenim un creixement exponencial en les properes eleccions i que fora no hi ha hagut realment una adquisició de consciència que sigui proporcional a aquest increment. No? Electoral, això ha passat amb alguns ajuntaments i al final resulta que quan vas a aplicar el teu programa polític o la gent no l'entén o bé quan et topes els poders perquè reals que t'impedeixen no tens una massa que surti empènyer, que surti a defensar que realment aquella és la política que cal fer i que es confronti de manera directa en els poders fàctics reals que tenim al municipi. No? Llavors, acompanyant aquesta idea de desemmascarar la democràcia liberal ha d'anar, d'altra banda, a anar contribuint a la necessitat d'un contrapoder. Com? Doncs ho explicàvem.
afavorint, facilitant l'empoderament popular, no, i això per nosaltres és importantíssim. Dins del que és la xarxa de clientelisme, doncs la gent està acostumada a la posadeta de tot i que el polític arregli les coses, doncs per cubis, xato, ja t'ho arreglo jo. Nosaltres entenem que la gent que s'atreveix, els col·lectius que s'atreveixen a acabar amb aquesta lògica, necessiten i mereixen un acompanyament, independentment de si ens associem amb una formació o amb una altra, i això requereix actes de generositat. I a més, si més no, el que estem veient és que la gent que s'atreveix a aixecar la veu des de protestes veïnals senzilles que reivindiquen que bueno, milloren el seu barri i que no volen que els hi posin un armatós, en el cas concret un barri de Tarragona, un armatós que tot és publicitari a l'entrada, que és una aberració, doncs s'han trobat amb un càstig, no, de l'Ajuntament, que és que doncs, els hi posa totes les taules al món per sortir mal a les condicions, és un càstig a tota regla, o per exemple els veïns i veïnes de la zona que us explicava de la Codellera, no, d'aquí on es vol fer el planejament urbanístic, també es troben amb un càstig, no, que és que doncs, els comencen a encorriar traient-li doncs, parades d'autobusos i coses d'aquesta. No? Nosaltres ens posem al costat de tota aquesta gent tant per acompanyar-nos en les seves reivindicacions com fins i tot per portar-les a un extrem, a un to més alt, perquè entenem que potser s'autoesmena i nosaltres no tenim per què autoesmenar-nos, és a dir, podem dir la crítica amb tota la seva intensitat sense vot, en cap cas. I a més, acompanyant aquesta idea de facilitar l'apoderament popular, jo crec que jo crec que hem de tenir clar que ens toca ser generosos i anar sembrant, tenint clar que, bueno, que potser a vegades germinen projectes que no acaben venint al nostre moviment o que no acaben passant, no sé, no acaben evolucionant com a nosaltres ens agradaria. No? I parlo, per exemple, doncs d'un espai que s'ha gestat, que és interessantíssim i que es contraposa amb una de les grans runes que tenim a la ciutat, a Tabacalera concretament, perquè reivindiquen la seva obertura i perquè reivindiquen que aquest sigui un espai doncs, del poble, no? Per ús del poble. Aquest és un espai que, doncs, que comencem a impulsar-lo gent de la CUP i que en un moment determinat doncs, comença a haver-hi gent, nosaltres marxem, fem un pas enrere i deixem que això flueixi i que això doncs, continuï avançant. Cap a on mirarà, doncs no ho sabem, però pensem que el simple fet que hi hagi gent que està organitzada i que no estava organitzada abans és una cosa positiva. És a dir, nosaltres entenem que cal que cada vegada més persones estiguin organitzades i que cada vegada més persones s'atreveixin a alçar la veu i a qüestionar i a criticar i a trencar amb aquesta lògica clientelar. I paral·lelament amb això, evidentment, enfortir el moviment que sí que tenim organitzat. I això és importantíssim perquè d'aquesta manera entenem que, bueno, que cal facilitar que tot allò nou que es vagi gestant vagi construint i ens anem organitzant, perquè si tenim tot de col·lectius dispersos i no tenim una actuació clara i no tenim una confrontació clara, aquesta és la contrapartida popular hegemònic, doncs és complicat, no?, de construir. I quan parlem d'enfortir el moviment organitzat, doncs parlem d'això, no?, d'amplificar la veu de les organitzacions de manera directa o indirecta, amb les dificultats que això té, perquè al principi deia, serem l'altaveu de tothom, de les organitzacions, del cas popular, clar, serem l'altaveu, al final resulta que nosaltres també ens silencien, és a dir, ens costa bastant que el nostre missatge arribi a partir dels mitjans dominants o dels mitjans hegemònics dels nostres municipis, suposo que això també passa a tot arreu, però bueno, és cert que nosaltres doncs, tenim molta més capacitat per explicar, o sigui, més oportunitat d'explicar els projectes que no pas a la resta de col·lectius, doncs per aquest menysteniment que es té d'allò que queda fora, no?, de la institució. Jo penso que també cal ajudar econòmicament, i nosaltres estem obtenint uns recursos econòmics del que és el sistema i crec que part d'aquests recursos econòmics doncs, han de sortir claríssimament i cal que vagin a sortir projectes bàsics, projectes d'aquests que són els fonaments del moviment i també les causes més repressives. I a més crec que nosaltres tenim un paper clau creant referencialitat. Què vol dir això? Vol dir que nosaltres, doncs, cada vegada que tenim l'oportunitat de tractar també les temàtiques, si hi ha col·lectius o organitzacions que són referents per nosaltres en aquella temàtica, cal que això ho visualitzem des de la lluita feminista fins a les organitzacions juvenils, fins al moviment doncs, ecologista, etcètera. Tot això per anomenament. Les amenaces que nosaltres detectem, doncs les veiem claríssimament. La primera, que la nostra agenda política no es vegi condicionada o determinada per la democràcia institucional. La segona, que els nostres càrrecs electes, que nosaltres abandonem els espais d'activisme.
per dues coses fonamentals. El primer, perquè correm el risc de perdre perspectiva, no? Quan entres en el món institucional, de vegades pots caure en màtrix, no? No ser capaç de prioritzar o de tocar la importància que realment tenen les coses, no? I és important estar fora, tenir aquesta perspectiva. I alhora, perquè moltes de nosaltres venim de moviments, de col·lectius, i en el moment en què hi som, doncs, si no és una persona a fer la relleu, doncs això genera, doncs, bueno, desestabilitza i, per tant, implica uns riscos o unes amenaces. Una altra amenaça que el ritme institucional sigui en condició de la resta de les organitzacions. Molts cops nosaltres tenim un ritme frenètic perquè estem liderades, algunes de nosaltres, perquè a més els mitjans de comunicació exigeixen un ritme que també són molt ràpids i ens trobem que xoquem i això genera tensions. Una altra amenaça, doncs, quan les aliances tàctiques que anem generant a dins de l'Ajuntament comencen a aproximar-se, o nosaltres confonem aquestes aliances tàctiques amb aliances estratègiques i al final acabem derivant els nostres programes polítics propis i allò que portar els altres al nostre terreny, nosaltres comencem a igualar-nos, no? A partir d'obsessionar-nos amb la consecució de petites victòries, per exemple. Una altra amenaça, quan les mocions substitueixen els cartells, els pamflets, els murals, les concentracions. Jo crec que això és una amenaça claríssima. Una altra, que no siguin capaces d'arribar a la gent. Davant d'aquest silenci, d'aquest boicot que ens poden fer els mitjans, nosaltres hem de tenir capacitat per arribar amb els nostres propis mitjans a la gent. Quan la lluita contra la corrupció buida els fons econòmics de les nostres assemblees locals i també et requereix tot el nostre temps. La lluita contra la corrupció, com he explicat abans, jo crec que és una eina vàlida, però no podem centrar-ho tot en ella perquè implica costos econòmics importants, que a més després al final hi ha, doncs, un gir en el que és la causa i acaben absorbent a tothom i t'has gastat una morterada i assassinat un munt de diners. I a més, doncs això, no? Al final, el que no pot passar si nosaltres ens acabem convertint en investigadors, no? Quan la pressió mediàtica apaivaga la contundència del nostre missatge i fa que ens autoesmenem, no? Vull dir, quan els pressings al final acaben condicionant o determinant el nostre programa o el nostre missatge, crec que també pot arribar a passar això a nivell municipal, a nivell local. O quan els nostres programes polítics o programes electorals s'esbiaixen per poder guanyar poder electoral, per poder guanyar vots o fins i tot per no perdre. I ja per acabar, que m'estic estenent molt, ens preguntava el Joan, ens deia, bueno, fins a quin punt penseu que el treball institucional des de l'oposició ajuda a la construcció d'un moviment d'alliberament a nivell local i nacional. Jo penso que si tenim clar quin és el nostre objectiu i si tenim clara doncs aquesta diferència i aquesta necessitat de no abandonar l'espai de fora, no? de ser els virus a dins de les institucions i ser llavors que germinin amb força a fora, jo crec que podem contribuir clarament, però que hi ha moltes amenaces que hem de tenir en compte, sobretot en el moment de governar. I quan ens pregunten pels avantatges i inconvenients respecte al nostre ajuntament, doncs, insisteixo, jo crec que es tracta de tenir clares quins són els objectius, què anem a fer a les institucions, tenir-ho molt clar d'entrada i fer processos de revisió constants que, per tant, que permetin avaluar realment no només els pros i contres, sinó les implicacions reals que té la nostra participació dins de les institucions. Pel que fa a la consecució de victòries, però també pel que fa a què implica, quines implicacions té en la resta del moviment, el fet que nosaltres estiguem participant amb la intensitat que participem a dins de les institucions. I per últim, doncs, els reptes que planteja aquesta activitat institucional municipal com a moviment de cara al futur, doncs, mantenir l'objectiu i el sentit de ser a les institucions i no caure en les amenaces que abans comentava, especialment quan entrem a governar, ja sigui amb projectes conjunts o ja sigui en solitari, compaginar l'obertura d'un front o el manteniment de les estructures que ja tenim, és a dir, comencem a obrir fronts i fronts, comencem a tenir més responsabilitats pel fet d'estar a les institucions i hi ha aquells projectes que estan en els sostens que podríem parlar de que són bàsicament els casals i ateneus dels municipis i que al final acaben quedant en segon lloc quan són la base. Com gestionem la nova militància
que molts cops doncs, entra arribades quan, bueno, segurament més els processos electorals que després desapareix, i que hi ha gent que potser no, tampoc no té una tradició militant i que, bueno, que ve de bona fe, però te trobes discutint coses que penses que no es poden qüestionar, però ara s'han de qüestionar perquè això forma part del creixement i de la presa de consciència de la gent. Com ho fem tot això? Com gestionem el ritme de les assemblees locals i que no determini o que no generi tensions amb el ritme de la resta del moviment? Com garantim que el creixement de les institucions veritablement es correspongui amb el creixement d'un organitzatiu fora d'ells? És a dir, jo crec que l'ideal hauria de ser que en la mesura en què nosaltres anem tenim un moviment més vertebrat, més fort, tenim aquest contrapoder ben armat, a partir d'aquí és que hauríem d'aconseguir el creixement a les institucions, però no és així, és al revés. Per tant, com ho gestionem? Com ens anticipem a casos en els que tenim un creixement de poder institucional elevat que no es correspon amb la realitat, no? amb la presa de consciència real? Com ho fem per tal de garantir una autocrítica honesta i una valoració d'aquests pros i contres, d'aquests avantatges, d'aquestes incidències? I, en definitiva, com ho fem perquè la institució segueixi sent una eina, doncs en aquest cas de la CUP o de la marca que li vulguem posar, no? de la marca institucional, com ho fem perquè la institució sigui una eina per nosaltres i no que nosaltres, les que estem a la institució, siguem una eina que utilitzin les institucions. No? Com ho fem perquè el cavall de Troia que representa cada carrer rompre a les institucions no sigui el que rompi dins dels moviments socials. Per mi la resposta és complexa i la sintetitzaria amb una idea, que és que sempre hem presumit que ens faltem els moviments polítics, el moviment polític que queda fora de la institució, i que no ho fem perquè siguem molt altruistes i molt bona gent, sinó que ho fem per pura prevenció, com a eina de garantia de que no perdem el nord, i que és una mena de cinturó de seguretat que fa que quan tenen les hòsties per altres bandes no surtin disparades. No? Però això implica realment creure'ns que el moviment és el primer, tot a fora, i que la situació és una eina. I a vegades crec que hem de ser honestes i que...